Gairebé 300 professionals han tractat aquest dimecres a Llinars del Vallès sobre la prevenció i el control de les olors en els sistemes de sanejament. La jornada organitzada pel Consorci Besòs Tordera ha posat sobre la taula aquesta problemàtica, però també les diverses tècniques de tractament existents i casos pràctics d'èxit. Una és detectar-la, quantificar, o sigui, poder medir quin impacte té aquest olor, i després hi ha diverses tecnologies per poder reduir-la o mitigar-la. Des de tecnologies biològiques, on els propis microorganismes fan aquesta reducció de l'olor, alimentant-se de les bactèries i els components que provoquen l'olor, a mètodes químics, on mitjançant precipitació química el que podem fer és reduir aquests components odorífics. El repte és poder instaurar aquestes tecnologies dintre de tot el sistema de sanejament, que és un sistema complex, perquè no només és una depuradora, sinó és tota la xarxa de clavegueram i tota la xarxa de col·lectors. Ja sabem depurar les aigües, però encara ens queden coses per fer. I el tractament de les olors, vull dir que ningú sàpiga, ningú se n'assabenti que hi ha una depuradora quan passa pel costat, és un dels objectius. Per tant, ja encara des del punt de vista de contaminació ambiental, des del punt de vista d'olor, queda feina per fer. El més difícil, que era depurar les aigües, ja s'està fent. La jornada també ha destacat les millores que s'han fet en aquest àmbit els últims anys. Se ha avanzado muchísimo, lo podríamos comparar casi con el avance que ha habido en el tema de la telefonía. Hace unos años todo era muy intuitivo y en los últimos 5 años se empieza a hablar de modelización, de seguimiento de olores para poder retrotraerse a horas antes, análisis de las causas que pueden dar lugar a problemas. Ha estat un tema una mica oblidat, el tema de les olors, però evidentment va sortint una nova normativa a nivell europeu, a nivell estatal, i aquestes jornades d'avui doncs serviran per posar-nos al dia i més aviat estar avançats en les solucions de tota aquesta problemàtica. La jornada ha analitzat com el marc legal afronta aquesta realitat i les noves línies de treball que hi ha.